Senyor Jové, el grup parlamentari liberal s'hi suma. L'educació, tal com recull el conveni relatiu a la lluita contra la discriminació en l'àmbit de l'ensenyament, aprovat en sessió de Consell General el dia 20 d'octubre de 2017, ha de promoure el respecte a la llibertat, el respecte als drets fonamentals i el respecte als valors propis de la nostra societat. En aquest sentit, en línies generals, la llei del cos d'educació s'emmarca en l'esmentada línia de pensament, atès que permet garantir el dret a una educació de qualitat per a tothom. Malauradament, però, la llei, malgrat suposar un avenç respecte a la situació actual, cal reconèixer-ho, no ho fa prou decididament, com hem pogut ja discutir en el debat previ de les reserves d'esmenes. A nosaltres ens hauria agradat un altre tipus de llei, una llei més valenta, més garantista i més justa envers el cos d'educació, que, si m'ho permeten, i ho dic estrictament a títol personal, però segurament estaran d'acord els meus companys de grup parlamentari, la senyora Judit Pallarès i el senyor Jordi Gallardo, és un dels col·lectius més sensibles amb els quals compta l'administració general i que s'encarreguen d'una tasca tan crucial com l'educació de les nostres filles i fills. Matisat aquest punt, i deixant ben palès que aquest no és el tipus de llei que el grup parlamentari voldria, el nostre grup parlamentari, entenem que és una llei necessària i que com a mínim proporciona un marc jurídic propi per a aquest col·lectiu i que caldrà desenvolupar per via reglamentària. Fins ara, com bé deia el senyor Jové, els professionals de l'àmbit docent no tenien una llei pròpia i eren regulats per la llei de la funció pública del 15 de desembre del 2000, això canviarà ben aviat, suposo que en qüestió d'un o dos dies, amb la nova llei de funció pública que es va aprovar fa un mes i mig escaig, que els identificava com a membres d'un cos especial de l'administració general. Aquesta llei, però, i amb això estem completament d'acord, era insuficient, ja que només regulava algunes especificitats d'aquest col·lectiu i molts aspectes quedaven desatesos. Calia, per tant, una llei específica, la que avui ens contempla, per al cos d'educació, per a les persones que treballen cada dia perquè l'educació arribi a tothom, progressem en tots els àmbits i aconseguim una societat millor. La llei del cos d'educació és una llei necessària, ja que els professionals de l'educació necessiten un marc normatiu estable i adequat per millorar sistemàticament la qualitat de la seva actuació. Aquesta llei els aporta un marc jurídic diferenciat i els haurà de dotar dels recursos necessaris, via reglament, els permet desenvolupar-se en un marc normatiu específic, els ofereix els valors que han de guiar la seva actuació i els convida a la formació i al perfeccionament continuats. Per aquest motiu, com ja els he avançat, votarem a favor d'aquesta llei. La llei del cos d'educació regula l'estructura i l'organització del cos, defineix un òrgan col·legiat de consulta i participació i estableix l'elaboració d'un pla estratègic on s'expliciten les directrius d'actuació en matèria de recursos humans. D'altra banda, aquesta llei caracteritza el sistema de provisió de places i estableix els principis generals de selecció, així com els requisits d'accés a una plaça al cos d'educació. Aquesta llei consolida la formació com una font de millora personal, indispensable, com remarcava el senyor ministre. D'altra banda, estableix mecanismes que potencien la mobilitat i el desenvolupament professionals d'acord amb el procés d'avaluació de l'acompliment i la carrera professional, horitzontal i vertical. Finalment, la llei concreta els drets i deures del personal del cos d'educació, en reconeix el paper fonamental, atorgant-los la consideració d'agents de l'autoritat i estableix el règim disciplinari corresponent. La nova normativa preveu els instruments necessaris perquè la gestió del personal del cos sigui duta directament pel Ministeri, competent en matèria d'educació, d'una manera molt més eficient. A més, tal com passen les lleis dels altres cossos especials, promou la creació de la Comissió del Cos d'Educació com a òrgan de consulta i de participació pròpia del membre del cos d'educació. N'hem parlat abastament durant el debat de les reserves d'esmena precedent. Pel que fa a l'accés al cos d'educació i la carrera professional, la llei recull els requisits a complir, requisits que són propis d'aquest cos i s'adapten a la missió i a les funcions que hauran d'assumir. De la mateixa manera, els criteris per proveir les places vacants o de nova creació, tot i que són molt semblants als del cos general, presenten alguna diferència específica que té en compte justament aquestes especificitats del cos, com ara el fet que, a diferència del que succeeix amb el cos general o en altres cossos especials, els llocs de treball del cos d'educació es troben repartits per tot el territori nacional. La nova normativa preveu els instruments necessaris perquè la gestió del personal del cos sigui duta directament pel Ministeri competent en matèria d'educació d'una manera més eficient. Així doncs, la llei recull aquest comitè tècnic de selecció propi. Pel que fa a la carrera professional, la llei defineix la carrera horitzontal, l'itinerari de desenvolupament dels membres del cos dins d'un mateix lloc de treball, i la carrera vertical,
l'ascens a llocs de treball de nivell superior, i a partir d'aquesta definició es desenvolupen per via reglamentària els mecanismes de progressió en cada cas. De ben segur que tots els professionals implicats seguiran de manera acurada el desplegament d'aquests reglaments. Quant a la mobilitat, la llei estableix el mecanisme d'assignació inicial dels professionals en un centre escolar i regula també els diversos mecanismes de mobilitat. Pel que fa a drets i deures, la llei afegeix altres drets i deures específics, com ara el dret relacionat amb el període de vacances, que en aquest cas és de 45 dies naturals retribuïts cada any, que s'han de dur a terme durant la segona quinzena del mes de juliol i el mes d'agost de cada any, o en altres períodes en determinats supòsits establerts. Lamentem, ja ho hem dit abans, que no s'hagi aprofitat aquesta bona oportunitat per regular els períodes de descans, com ja hem debatut. Tal com nosaltres ho entenem, regular aquests períodes implica simplement això, regular-los. Es tracta, un cop més, de facilitar, ja ho hem dit, la conciliació familiar i laboral, no pas de consolidar períodes de vacances, com potser es vol fer entendre. Creiem, de totes totes, que aquí avui hem deixat passar una bona oportunitat. Un altre aspecte destacat de la llei és la consideració dels membres del cos d'educació en l'exercici de les seves funcions d'agents de l'autoritat, ho hem dit, la qual cosa confereix una protecció molt més elevada, alhora que els dona més responsabilitat. I també cal destacar que aquesta llei soluciona amb regles específiques una problemàtica existent des de fa anys, la compatibilitat amb altres activitats per al personal que no treballa a temps complet i per al personal interí amb nomenament per un termini no superior a un any. Pel que fa a la jubilació, ho hem parlat també bastament, la llei també recull unes regles pròpies adaptades a aquesta feina. Manté la jubilació forçosa als 65 anys, però preveu la possibilitat que els membres del cos es retirin abans a partir dels 60 anys, sempre que hagin complert un període mínim de 30 anys de servei. També, com hem discutit anteriorment, continuem denunciant el greuge que suposarà no estendre aquesta mesura als professionals del sistema d'ensenyament congregacional. Celebrem que avui haguem deixat la porta oberta a emprendre un nou debat en aquest sentit. Vostès han fet les seves argumentacions. Hem de lamentar que a dia d'avui els professionals del sistema congregacional no puguin ser inclosos en aquestes condicions. Ho hem intentat, però confiem que aquesta escletxa oberta que avui hem obert serveixi per regularitzar al nostre entendre el que hauria de ser aquesta reivindicació legítima. Vist, doncs, tot això exposat, malgrat les mancances que aquest text presenta i que ja hem presentat, el text suposa un avenç decidit i un punt de partida molt clar per cobrir les necessitats dels professionals del cos d'educació, un text necessari i llargament esperat. És, doncs, per tot això que el grup parlamentari liberal votarà a favor d'aquest projecte de llei. Gràcies, senyor síndic.